Segona part de l'Àrtic que volem compartir avui amb el Pep Prieto. Bona nit, Pep. Bona des nit. Del seu mateix origen, eh? Les sèries de televisió han especulat amb el futur que ens espera. Són sovint visions espectaculars i, a vegades, també molt pessimistes, Pep. Sí, la majoria són una mica depriments, però comencem per una que el que fa és enfatitzar la part espectacular i que porta el títol impronunciable per un gironí, que és Altered Carbon. Your body is not who you are. You shed it like a snake sheds its skin. You transfer the human consciousness between bodies to live eternal life. How long have I been down? 250 years. És una sèrie que llueix com una superproducció. Sí, Netflix ha posat, s'ha gastat la vida en aquesta sèrie. És una sèrie que s'estrena el proper divendres. El títol vol dir, evidentment, Carboni alterat. I el que fa és parlar d'un tema que tampoc és del tot nou en el fantàstic futurista, que és aquesta idea de que algun dia podrem transmetre les consciències en altres cossos. Per tant, no morirem. És un dels grans temes del gènere, la immortalitat. La qüestió és que agafen, transmeten la consciència d'un mort, d'un presidiari mort, a un nou cos, sí. I aquest senyor, 250 anys en el futur, el que ha de fer és resoldre uns crims que afecten el seu passat. Per cert, és un argument que se l'està comprant molt amb Blade Runner, però a mi em recorda perillosament una pel·lícula de Sylvester Stallone que es deia Demolition Man. La recordo. Que sí, que allò home que el traient de la presó criogènica. Sí, sembla. Una mica. La qüestió és que Netflix s'hi ha gastat molts diners, pretén que sigui una de les seves grans sèries del 2018 i s'afilia una mica a aquesta idea de mostrar un futur, efectivament, pessimista, però en aquest cas també molt espectacular. Clar, aquestes visions de futur no són noves en televisió. Penso, per exemple, en Bel Cap, Star Trek, no? Sí, de fet, als anys 60 va ser la sèrie que ho va canviar tot, perquè va fer factible la ciència-ficció en televisió quan semblava una cosa més pròpia del cinema. I ara en televisió tenim moltes sèries futuristes. The Handmaid's Tale és futurista, Black Mirror és futurista. Però també en trobem d'altres, potser menys populars, però que van una mica a la font del tema. Per exemple, Electric Dreams. Parlant de Blade Runner, el títol n'és una referència directa. Exacte, el relat que va inspirar la pel·lícula de Ridley Scott a partir del relat de Philip K. Dick i de la seva magnífica seqüela, estrenada fa molt pocs en cinemes. Es deia Somien els androides amb ovelles elèctriques, d'aquí ve aquest títol de sèrie, que en realitat és una antologia que el que fa és adaptar a cada episodi un relat curt de Philip K. Dick. Això no s'havia fet mai en televisió, és a dir, hi havia altres adaptacions d'aquest escriptor que ha inspirat moltes pel·lícules, també Desafío Total o Minority Report, però que algú s'atrevís a agafar una sèrie, trencar la narrativa serial, perquè al final cada capítol és com una mini-pel·lícula, i el que fa és intentar adaptar amb molta literalitat el text. A vegades li surt molt bé, perquè dius, ostres, això no... Té la seva valentia de mostrar-ho d'aquesta manera, però en d'altres resulta molt irregular i previsible. El més curiós de la sèrie és que la productora és Aïssa Dick, que és la filla de l'escriptor i que és la que gestiona el seu immens llegat literari. A vegades sembla que aquests relats hagin de ser pessimistes, per definició. Sí, el que dèiem, no? Per posar-se una mica a plorar. Sí, afortunadament, també hi ha visions més iròniques i fins i tot paròdiques com la molt reivindicable Future Man. We've come back from the year 2162. Everything that happens in the Biotic Wars is real. The game is a recruitment and training tool sent back in time to find the one person with the skills to save us. The first and only person to have beaten the game. That's the last starfighter. It's the exact same plot as the movie. What's a movie? Is this part of your arsenal of weaponry? No, please don't. That's a signed... Okay. Oh, my God! I paid my only Bitcoin for that! La pinta paròdia dels 80, no? Que convenia una mica fer una mica paròdia dels 80, que ara tots idealitzem els 80, com oblidant que va haver-hi grans traumes, com Karate Kid o Top Gun. La qüestió és que aquesta sèrie el que fa és meravellós. És a dir, primer de tot, la veritat per davant, és una immensa xorrada, s'ha de dir. És una sèrie que està en HBO, que és una xorrada però autoconscient. Del que va és el que hem vist a les noves imatges, un noi que només té vídeo dels videojocs. Resulta que en el futur aquest videojoc és la clau de la supervivència i el van a buscar al passat per poder viatjar en el temps.
i salvar la humanitat. Quina és la gràcia? Deixant de banda que sembla un porquis per a noves generacions, aquest és el nivell del seu humor, que està ple de referències cinèfiles, i cap tot, des de Terminator, Last Starfighter, que va ser un altre petit clàssic dels 80, el Vuelo de Navegante, i cap tot. Per tant, si ets una generació determinada, és una sèrie que et diverteix moltíssim. M'agradarà, ja ho veig, segur. I a més trenca aquesta cosa pessimista que sembla crònica en el gènere. Aquesta relació entre l'individu i els jocs virtuals és molt habitual en el gènere. I poques sèries ho han tractat amb el rigor, i també la mala baba de Westworld. I can't be right for somebody else if I'm not right for me. I gotta be free. I just gotta be free. Daring to try. És un dels retorns més esperats d'aquest 2018. De fet, el que he fet avui és descaradament posar-vos la mel als llavis, perquè fa poc es va estrenar aquest tràiler, però no hi havia data d'estrenar al final de la segona temporada. Recordem que hem hagut d'esperar 2 anys, perquè HBO, quan va estrenar la primera, ja va dir que per complexitat de rodatge i per agenda dels seus magnífics actors, hi ha Ed Harris, hi ha Ivan Rachel Wood, hi ha moltíssims, o Jeffrey Wright, doncs que s'esperaria 2 anys d'estrenar-la, que és una estratègia que ja ha utilitzat amb la seva sèrie mare, que actualment, que és Joc de Trons. La qüestió és que sabem que hi ha aquestes imatges, hi haurà una segona temporada també de 10 episodis, però el més important és que Westworld, per mi, és un dels clímax d'aquesta nova onada de futurismes. El que planteja, a més, posa la pell de gallina, és aquesta idea de que un parc temàtic de West, on tu pots jugar no només a transportar-te en el temps, sinó a comportar-te com ets, no? Visceralment, instintivament, amb una sèrie de robots amb molta aparença humana, crec que és potser la millor metàfora que s'ha fet recentment sobre aquesta manera que tenim nosaltres d'abocar ràbia a les xarxes, no? Aquesta cosa de treure la pitjor part de nosaltres. És una sèrie que ha vingut per quedar-se, que és evident que té un recorregut llarguíssim, i si fas un repàs a les sèries surrealistes actuals, a més té la cosa de que s'emmiralla en una pel·lícula una mica oblidada, que es diu Armes de Metal, que en el seu moment, tot i que no va ser un superèxit, va crear com una pauta per tot el cinema posterior del mateix gènere. Els avenços tecnològics són la principal amenaça en aquestes sèries futuristes. Sí, a vegades ho enfoquen des de perspectives molt domèstiques, com una sèrie també molt interessant que porta per títol Humans. This is the best thing you will ever do for your family. Unique styling, one of a kind. You'll need about 6 to 8 hours overnight charge off the adapter, unless you get running marathons. Hello, Toby. It's very nice to meet you. És una sèrie, Pep, que està tenint molt èxit, però que en realitat és un remake d'una sèrie que és sueca, no? Sí, i només del 2012, que aquí es va estrenar com a Real Humans, que realment això és el que passa, no? Que a vegades una sèrie que és com de culte passa a una indústria més majoritària i després es fa famós el remake, no? Clar, el que planteja aquesta sèrie és molt inquietant, però és que podria passar ja. Aquesta idea de que acabem tinguent humanoides domèstics, com majordoms, per entendre'ns, que s'assemblen tant als humans, que acabem tinguent problemes per decidir si són qui és l'humà i qui és la màquina. A més, ho porta molt a l'extrem, aquesta sèrie, perquè el pare de la família que compra el robot s'acaba sentint atret per aquest robot femení, que té com pensaments per ella mateixa, que comença a actuar amb certa voluntat pròpia. I clar, planteja un conflicte molt domèstic, que no deixa de ser l'etern triangle amorós d'un melodrama familiar, però amb un robot. I per tant, és una sèrie que realment produeix una morbositat afegida, perquè és aquestes que contínuament et fa fer la pregunta, què faries tu? No? I això, evidentment, la fa molt eficaç. La primera temporada és una calcomania d'original, però a partir de la segona, ara estem pendents de la tercera, la veritat és que guanya un interès força notable. En la majoria de casos, les màquines guanyen la batalla i la major visió d'aquest futur és que no hi ha futur, que s'acaba tot, que se'n va a veure. Es podria fer un matís, és que les màquines ja han guanyat la batalla, sí, que el futur exacte, ja és molt negre. Exacte. Però també és veritat que les sèries futuristes acostumen a especular amb maneres de prevenir-ho, com per exemple Travelers. We've come back to change that. Huh. 3 seconds. Welcome to the 21st. Let's begin. My name's McLaren. My team has been tasked to prevent the beginning of the fall. We've just changed history. Bueno, un altre clàssic, no? Viatges en el temps per tal de salvar el món. Sí, un dia me'n recordo que vam fer també un apartat específic de viatges en el temps perquè n'hi ha moltíssims en televisió. Aquest té una peculiaritat. És una sèrie sobre, més que viatgers, de, diguéssim, tràfic de consciències, no? Pots agafar una consciència del futur, una mica el que parlàvem arran de la sèrie de Netflix.
aquesta també és de Netflix, per cert, i la possibilitat d'anar viatjant per èpoques per canviar cosetes que permetin no desembocar l'apocalipsi. Té la gràcia que és una sèrie més modesta del que és habitual, que no està tan centrada en els efectes visuals com en els personatges i que juga molt bé amb les paradoxes temporals. De fet, si el que us agrada és aquest tema, els viatges en el temps i aquestes visions pessimistes però salvables del futur, també us recomano que veieu, a part de Travelers, la versió televisiva de 12 monos, que és una sèrie que se li està fent relativament poc cas i la veritat és que és molt interessant com juga amb les línies i les regles de l'espai-temps. Una altra tendència d'aquestes sèries futuristes és la conquesta de l'espai. Que en tenim a cabassos, és a dir, encara avui hi ha cadenes que bàsicament viuen d'aquestes space operas amb naus espacials i encara són filles una mica d'Star Trek i també d'Star Wars. Però en tenim una de moltíssima qualitat que ha aconseguit revolucionar el gènere, The Expanse. May I ask you something? Do you miss Earth? These endless blue skies, free air everywhere, and open water all the way to the horizon. When you spend your whole life living under a dome, even the idea of an ocean is almost impossible to imagine. They are an entire culture. Clar, és una sèrie que es va estrenar sense fer gaire soroll, però ara és una sèrie de culte, gairebé. Perquè és una sèrie molt política. Quan es va estrenar, la gent tenia la percepció de que era un altre Star Trek, no? D'aquestes sèries, intrigues especials, dins de naus, no? Com trifugues planetàries, però en realitat és molt més complexa que tot això. Sí que és cert que és una producció de la cadena Sci-Fi, i per tant, té aquest look visual més propi de la televisió fantàstica dels anys 80 i 90, però en canvi utilitza aquesta trama que involucra un detectiu, un primer oficial de nau i un polític, i la converteix en una gran metàfora del nostre present. De fet, les dinàmiques diplomàtiques i conspiratives són les d'un thriller convencional i, per tant, enganxa moltíssim, a banda que és tota una demostració de com integrar efectes visuals dins d'una trama molt més ambiciosa. És una sèrie que es va estrenar, com deies, una mica de tapadot, però, en canvi, ara gaudeix d'un gran culte i, fins i tot, hi ha qui m'indica que hauria de figurar a les travesses de millors sèries de cada any. Vai, per acabar, una sèrie que t'ha entusiasmat especialment. Mireu, si només heu de començar una sèrie, aquest 2018, només una, comenceu per Counterpart. I don't know what we do here. Have I done something wrong? Someone's walked in from the other side. The other side, I... Whatever you do, don't panic. Hi, Howard. Sobre el descobriment d'una dimensió paral·lela, però que és idèntica a la nostra. Tu imagina't una dimensió paral·lela, que en un futur no gaire llunyà, descobrim que hi ha una escletxa entre espai i temps que ens permet accedir a una dimensió temporal idèntica a la nostra, però amb gent idèntica a nosaltres, però de caràcters i vides molt diferents. Tots dos sabem com serien els nostres doppelgangers, no? Seria molt perillós. La qüestió és que aquesta sèrie parla de com un home i el seu doble han de treballar junts per resoldre una conspiració. És una sèrie amb un guió de ferro, el primer capítol és meravellós i extraordinari, i té una meravellosa també interpretació del seu protagonista, el de mateix de Whiplash, que va guanyar un Òscar, J.K. Simmons. Moltes gràcies, Pep Prieto, que vagi molt bé. A vosaltres.